situació? Bé, respecte al tema d'Eurovegas, el que constatem és que el govern de la Generalitat ens va prometre Massachusetts i anar cap a un model com el de Massachusetts, però el que ens està portant és Nevada i Las Vegas, és a dir, un model basat en el casino, en la màfia, en la corrupció. Aquest senyor Adelson està investigat pel Departament de Justícia dels Estats Units, per tant, un model que en res s'assembla al de recerca, desenvolupament, estructura productiva, exportacions, indústria innovadora, com el que pretenem ser a l'estil de Massachusetts. Ens porten Eurovegas i Nevada quan ens prometen Massachusetts. És una contradicció de milions d'euros cap a aquestes empreses privades. Recordar que mentre el govern de la Generalitat pretén recaptar aquest any 2012 fins a 50 milions d'euros per l'euro per recepta, és exactament la mateixa quantitat, 50 milions d'euros, que ha entregat el Departament de Salut al grup CERS a militants de Convergència i Unió per uns serveis de cuina adjudicats a dit durant tots aquests anys. És a dir, que no volem que els diners dels contribuents i aquest euro per recepta serveixi per continuar finançant a interessos privats i a militants de determinats partits polítics amb connivència amb l'administració pública catalana.